Entre els mesos de setembre i gener és la temporada òptima per menjar col. És una verdura que té molt bona fama perquè té múltiples propietats nutricionals i també beneficis per a l'organisme i, de fet, els nostres avantpassats les consumien com a planta medicinal. N'hi ha diverses varietats, però avui ens fixem en aquestes cols de fulla cruixent que són ideals, Míriam, per afegir a les sopes. Doncs jo diria que no ho sé, això de la sopa, però vaja, col d'olla, amb l'expert. Pere, l'Emma ens diu, ideal per posar a la sopa, la col d'olla. Què? Home, sí, el seu nom ho indica, no? És col d'olla, és un dels principals ingredients del caldo, per exemple, de Nadal. És aquesta la col? Aquesta col que tenim aquí davant, per exemple, és la col que aquí es fa servir al Nadal. El que passa que aquest any, precisament per circumstàncies, la que havíem de collir al Nadal l'estem collint ara, perquè aquestes temperatures tan altes han avançat si no s'espiga i les de collir abans. I aquesta on estem ara, la veureu quan l'ensenyem, que és una miqueta petita, perquè aquesta hauria de venir al febrer, però la collirem pel Nadal. És que això t'anava a dir, perquè abans hem ensenyat dues cols. A veure, ajupim-nos, espera. Explica'm, quina és la col d'olla i la que no ho és? A veure, aquesta que teniu aquí, aquesta seria la col d'olla. Si us hi fixeu, és una col que és molt esponjosa, la fulla. La col no està molt plena, té molt d'aire a dintre, veureu que l'agafareu i no pesarà. Aquí la veieu i us pot semblar gran, però si la veiéssiu quan està realment desenvolupada, penseu que fa com 4 vegades això. És una col que es fa molt gran i que, a més, té molta aigua i té molta vitamina C, que és una cosa que la gent no sap de la col. Pues a proporció té més vitamina C una col que una taronja. Per això, per encostipats, aquesta època de fred, noi? Home, jo penso que per l'encostipat el caldo és millor que la vitamina que porta la col, Jo et diria que sí. Escolta, has dit el so de la col. Tocant la col podem saber si està bé o no? A veure, una col d'olla sempre és una miqueta esponjosa. Si la toques sentiràs un crec-crec. A veure, espera, provem-ho, Pere. Sí, dona, mira. Veus? Posa aquí. Es toca faria. Però què passa també? Que quan fa calor, per protegir-se, es fa més compacte, perquè si hi hagués molta cavitat, entremig, entre l'humitat es fa malbé a seguida. Les plantes són més intel·ligents que nosaltres i tenen aquests sistemes de protecció que tenen. Aleshores, quan fa més calor, no són tan esponjoses, són més compactes per protegir-se de que no entrin fongs a dintre d'ells. No? Per tant, la temporada de la col, d'aquest tipus de col, quina seria? O tenen la mateixa temporada tots els tipus de col? No, col n'hi ha tot l'any. Col hi ha diversos tipus de col. La col de l'olla, la temporada seria de finals de novembre fins al març, abril. Depèn molt del fred, Depèn molt del fred. Ja us he dit, penseu que la que nosaltres havíem de collir al Nadal aquest any ja l'estem acabant de collir perquè s'ha avançat molt per la temperatura. Exactament què necessita del temps? Allò, la carta als reis del temps que sempre els diem dels elements, la col d'olla què necessita del temps? Doncs mira, necessita humitat, molta humitat, perquè l'absorbeix molt bé i li va molt bé. Necessita que faci fred, necessita sols que no siguin... No és molt exigent, tampoc. Penseu que a Llobregat, aquí a la Ribera, tenim un sol que és molt ric en molts minerals i no necessita una cosa... A veure, necessita nitrogen, potassi, però no és una cosa que... No és un producte... Sobretot necessita que faci una miqueta de fred per tindre aquest gust característic. I l'altre tipus de col, que la veiem ben gran. Escolta'm, agafem-la i expliquem quina és. Pere. Doncs mira, aquesta seria... Aquí li diem col híbrida, però no per res, sinó perquè és entre la valenciana i la col de l'olla. És una barreja entre la col valenciana, que aquí no ens agrada perquè és molt dolça, i la col de l'olla. I què passa? Aquesta col la podem fer tot l'any. I escolta'm, el so és el mateix? Espera, fem que digui una declaració a la col, aviam què n'opina la col, que faci alguna declaració. A veure què diu. Però veus que aquesta col fins i tot és més esponjosa que la col de l'olla? Pues perquè aquesta col no necessita que sigui tan compacta. O sigui, al revés, perdona. O sigui, no necessita aquesta flongicitat, perquè no és el seu fi. O sigui, la col de l'olla ho fa com a protecció, al fer-se compacta. En canvi, aquesta col, si segueix fent aquesta temperatura, es farà malbé a seguida. Perquè si plou una mica d'humitat, i entra l'aigua dintre i fa aquesta temperatura, penseu que això, clar, estem aquí al Baix Llobregat, un dels problemes més grans que tenim són els fongs. I potser seria el principal problema que aquestes temperatures, no només a la col, sinó espinac, bleda, clar,
Ara mateix és un problema, tanta temperatura una miqueta vale, però ara poder ja s'estan passant. I vosaltres, a la botiga Cal Neguit, a la boqueria, si ara jo vinc a comprar-te col, quina em recomanaries ara mateix? Potser d'aquí uns mesos doncs, en sortiran d'altres, però ara mateix quina puc aprofitar bé? Home, jo la col de l'olla, més que ara mateix, vull dir que la col de l'olla sí que hi ha 3-4 mesos de consum òptim, i jo penso que és un producte que es diu col, no? Perquè és de la família de les cols, però que no té res a veure, és un producte totalment únic, és un producte que et dona un fet diferencial respecte a qualsevol verdura, és un dels millors. Ara l'Emma deia les sopes, però és que no puc, és que és impossible marxar d'aquí sense que em diguis com haig de fer o com la fa Cal Neguit, aquesta col. Home, la col... A veure, la col de l'olla, a part de l'olla... M'ho veig venir, què em diràs? M'ho veig venir! És que aquí al Baix Llobregat, i sobretot a Cal Neguit, vull dir, li hem de fotre cansalada al Tiberi. Home, que tu t'has deixat per treballar això, vull dir, li hem de fer cansalada. I un trinxat, la col de l'olla és la típica del trinxat que es fa servir aquí, és molt senzillet, només passar una miqueta de cansalada. Això ho ha dedicat al Jordi Miquel, Fantàstic, el nostre company de sempre, la cansalada amb la col. Doncs goita. Ja està, és passar-la una miqueta, és bullir la patata i col, no té més secret, després tot barrejar-ho i, escolta'm, s'acaben les llàgrimes menjant això, no té comparació. Doncs escolta, Emma, et deixem aquí rodejats de cols, ja ho saps, aquesta, la col d'olla ara mateix, producte excel·lent de temporada. Gràcies, Pere.